Aquest és un tema que per nosaltres va començar fa temps, que no ens hi havíem fixat massa, que hi havia gent que ens ho feia veure, que posteriorment doncs, va començar a sortir notícies en l'àmbit nacional, darrerament algunes, al nostre entendre, sempre molt evidents, i que ens ha fet llavors anar analitzant doncs, quin és el comportament d'aquest Ajuntament, i fins a arribar a la conclusió doncs, que allò que ens feien veure, la similitud entre el que és una imatge institucional i el que és una imatge de partit doncs, era cada vegada més gran. I això és el que ens va decidir doncs, a presentar aquesta proposta, que d'entrada em limitaré doncs, a llegir-los, i que diu així. El 20 de desembre de 2001 es va presentar la nova imatge corporativa de l'Ajuntament de Mataró, que implicava el canvi del logotip i la introducció del blau i el gris com a colors institucionals. Un dels trets més significatius de la nova imatge de l'Ajuntament era que englobava i unificava els organismes autònoms i per tant feia desaparèixer la simbologia pròpia i diversa que cadascun havia anat desenvolupant al llarg dels anys. El canvi d'imatge es va vendre com una iniciativa destinada a impulsar la modernització de l'administració pública i apostar per la qualitat dels serveis. El nou logotip, que substituïa el de 1984, justificava les gammes cromàtiques del codi visual en color blau perquè identificava Mataró com una ciutat oberta al mar. La imatge corporativa, impulsada per la secció d'imatge de l'Ajuntament de Mataró i realitzada tècnicament per l'empresa La Mosca, inclou dos amplis documents que són el Manual d'Identitat Corporativa i el Manual d'Estil. En ells es troben convenientment catalogats tots els detalls que afecten les diferents aplicacions de la imatge: papereria, cartells, elements de senyalització d'edificis municipals i indicació interna, uniformes dels conserges o la brigada municipal, etc. De forma que no hi ha cap mena de dubte sobre la seva interpretació. Han passat una mica més de 8 anys d'allò i progressivament la imatge del nostre Ajuntament i els seus organismes autònoms ha anat modificant-se sense que existeixi cap nou manual d'estil per apropar-se cada vegada més a la imatge corporativa del partit majoritari del govern municipal, fet que per altra banda no és un cas aïllat al nostre país. I és per això que el grup municipal de Convergència i Unió proposa al ple l'adopció del següent acord. En primer lloc, coordinar tots els departaments, serveis i seccions, així com a la totalitat dels organismes autònoms municipals, que a partir d'ara s'apliqui de forma correcta el manual d'estil aprovat i presentat el 2001, l'únic que té vigent la nostra institució. I segon, ordenar que es retiri qualsevol material de papereria, cartell, element de senyalització d'edificis municipals, indicació interna, etc., que no compleixi amb el manual d'estil d'aquest Ajuntament i sigui substituït pel model correcte. Miri, sí, jo podria reconèixer que potser no està prou ben redactat i que el tema de campanya s'hauria d'haver posat, no? Però, esclar, és que senzillament és una evidència. Vull dir, jo també em porto, com comprendre, em porto perquè les hem fet servir per la confecció de la proposta, però no començaré a treure ara papers aquí perquè crec que no és l'adequat en el ple. No critico vostè, només ha tret dues, però no crec que jo ara n'hagi anat traient aquí, no crec que sigui l'adequat en el ple. Bé, evidentment, jo des que en el meu grup es va debatre això tinc una afició a mirar cartelleres i expositors municipals com no es pot imaginar, i evidentment que n'he vist de tots colors, entengui'm, n'he vist de tots colors impresos. En tot cas és una evidència, senyor Fernández. Jo crec que no cal que ho allarguem més. Es poden fer servir tots els colors. Jo entenc el que vostè en diu del grafisme, el color que es fa servir de suport, però per què serà que n'hi ha un que surt més que els altres? I això no ho dic jo ni ho diem nosaltres, això es pot comprovar, això ho diu altra gent, i fora de Mataró hi ha casos que però bé, no són els que ens afecten, per tant no crec tampoc que calgui massa. Només era per veure que no era una illa, només era per això. Crec que el tema que ens interessa és el de Mataró i ja li dic, no ho allargaré perquè crec que és una evidència, digui vostè el que digui. Gràcies.